Pues aquí ens trobem en un espai que hem adequat, que és als jardins de Can Calderón, que hem tingut una idea que va sortir del gremi d'hostaleria amb el Mingo, de fer una festa dels comerciants, dels hostalers i els seus clients. Una festa amb un aforament limitat en un lloc especial i hem fet aquest event perquè tothom pugui disfrutar-lo. El que pretenem doncs, amb l'organització d'aquest esdeveniment és això, que tant l'hostaleria com el comerç plegats puguin treballar doncs, per fer accions com aquesta, que a la vegada doncs, facin visible que aquesta cooperació no només és possible, sinó que es poden fer coses atractives. Trobo que és una entitat molt original, a més aquest espai ha quedat molt maco, molt diferent. Per tant, la col·laboració de les dues associacions de promocionar el comerç de la ciutat i de promocionar l'hostaleria, jo crec que és una magnífica idea i més si es fa amb un ambient i d'aquesta forma tan divertida.